Nosaltres, de tradició familiar, ho ha sigut sempre. Sempre hem tingut ovelles aquí a la finca, Casa Ferreres, a la comarca del Berguedà. Quan vam decidir comercialitzar el nostre xai va ser perquè considerem que pel fet que estiguin aquí pasturant les ovelles en el camp i estiguin al nostre entorn i nosaltres els cuidem dia a dia amb totes les atencions que es mereixen els animals, és un xai de qualitat, perquè mirem el seu benestar en tot moment i busquem la sostenibilitat en la manera de treballar. Plantem la llavor en els camps del cereal que hem cultivat, és el menjar que tindran les ovelles a l'hivern, de la palla, servirà pel jaç, o bé servirà com a complement de la seva alimentació. Elles també pasturen els farratges i anem tenint totes les atencions que calen amb les ovelles durant tot l'any fins a tenir el xai que venem. El nostre xai és un xai que en diem nosaltres sostenible, perquè tenim en compte l'hora de treballar i a l'hora de comercialitzar-lo els tres eixos. La viabilitat econòmica per part nostra, tot l'entorn mediambiental i la cura que en tenim, i el fet de fer territori, que és l'eix sociocultural.